és la història del Boris, que és un supervivent, un estafador professional, un gigoló, és un nazi, un espia, un col·laboracionista, és un aventurer, però sobretot és un supervivent. Era una època molt complicada per sobreviure, no? I ell ho aconseguia a base d'això, d'enganys, d'intentar doncs, bueno, sempre treure partit de tot el que tenia al seu voltant, dones, gent influent. La Laurence Marmon, que és el meu personatge, doncs, és una dona també fascinant, que es coneixen a Mallorca amb el Boris i que de fet doncs, l'acompanya a la seva aventura a Andorra perquè li promet ser reina d'Andorra. A mi això em sembla una cosa fascinant, realment. No? I, òbviament, no m'agradaria tenir una mica així, però per interpretar-lo m'ha encantat. Ho hem treballat amb gent del país. El 95% de l'equip és gent d'Andorra. Tots els aspectes tècnics, actors, figurants, grafisme, tot és gent d'Andorra. La vida del Boris doncs, ens causa tots molta curiositat i per això també tenim tantes expectatives de veure què ens expliquen en aquest documental i tot aquest material i aquest contingut que ha anat treballant el Jorge durant aquest temps. Si dic la veritat, no he vist res de la pel·lícula, no he vist res del documental i... O sigui, vaig net, sense prejudicis, però amb moltes ganes de veure'l. La veritat és que no ens esperàvem que vingués tantíssima gent, hem hagut de deixar molta gent fora, ens sap supergreu, perquè podíem omplir dos o tres sales, i supercontent de la rebuda que està tenint, i si al final, després del passi, els agrada, han descobert coses noves de la història d'Andorra i del personatge, nosaltres estarem més que satisfets.